Acabo de signar el decret de convocatòria que ha de fer possible que el proper 9 de novembre tots els catalans i les catalanes puguem pronunciar-nos sobre el futur polític que volem pel nostre país. Han calgut grans mobilitzacions ciutadanes i molts mesos de treball fins a arribar al dia d'avui, un dia que recordarem per sempre. Va ser el novembre de 2012 quan el poble de Catalunya, mitjançant el seu vot a les urnes en unes eleccions de gran participació, va conformar una majoria parlamentària clarament favorable al dret a decidir. Un dret que ara ens preparem per exercir. Des d'aleshores, 4 màximes han guiat aquest procés. Àmplies majories socials, consens polític, cerca constant del diàleg i respecte als marcs legals. Majories socials, que són fruit de les multitudinàries manifestacions populars i sobretot de l'expressió lliure i democràtica a les urnes. Majories socials que, a través del vot, van configurar un Parlament amb àmplies majories polítiques a favor del dret a decidir i de trobar una solució política pel nostre futur. Solució que ha de ser consultada a tots els catalans i les catalanes. Aquesta és la manera com s'expressen les democràcies i neixen els projectes polítics, votant. És responsabilitat dels demòcrates no negar la realitat, escoltar la veu de la ciutadania expressada a les urnes i donar sortida als compromisos electorals, que són mandats de la ciutadania que sempre cal procurar complir. Consens polític, que reconeix Catalunya com a nació, com a font de sobirania que mereix ser consultada sobre el seu futur. Unitat política per pactar una data, una pregunta i els marcs legals per fer possible la consulta. Unitat política en la diversitat ideològica, per construir, per generar consensos. Unitat política que contrasta amb aquells a qui només els uneix la voluntat de negar, de dir que no a tot, de no presentar cap projecte ni cap alternativa, de no fer ni deixar fer, o fins i tot de fer-ho tot per no deixar fer res. Cerca constant del diàleg, per parlar i negociar. Ningú podrà negar que hem estès la mà al diàleg en tot moment. Hem estat oberts a pactar la pregunta, la data i el marc legal. Hem estat i estem oberts a pactar les condicions per fer possible la consulta, fins al darrer moment. El que no podem, però, és caure en el parany de l'immobilisme, vestit d'una presumpta legalitat, per a no fer res. Quin contrast amb aquells estats democràtics que permeten que les nacions que els conformen puguin opinar i decidir sobre el seu futur. Estats democràtics que parlen i que deixen parlar, que pacten per poder votar i que fan servir les lleis per escoltar les persones i no per silenciar-les. I finalment, respecte als marcs legals. És sota l'empara de la llei de consultes aprovada pel Parlament de Catalunya el passat 19 de setembre que signo aquest decret perquè els catalans i les catalanes puguin opinar sobre el futur polític que volen per a Catalunya. Una llei que és conseqüència de la competència exclusiva en matèria de consultes populars que defineix l'Estatut en vigor. Una llei constitucional i estatutària que demanem que sigui respectada. Una llei que empara una consulta que ha de permetre a la Generalitat exercir la iniciativa legal, política i institucional que li pertoca i li correspon. Quina millor manera d'exercir aquesta iniciativa que a partir de conèixer l'opinió del poble de Catalunya? Tinc l'honor de ser el 129è president de la Generalitat de Catalunya, institució creada el 1359 i que des de la primera presidència de Berenguer de Cruïlles ha estat reflex durant gairebé 7 segles de la voluntat d'autogovern dels catalans. Al llarg d'aquests 7 segles, només imposicions externes han provocat la suspensió de l'autogovern. Un autogovern que la voluntat expressa del poble català sempre ha maldat per tornar a recuperar. Les nostres arrels, ho veieu, són profundes, com ho és la solidesa del nostre sentiment. Però encara són més sòlides i profundes la voluntat i la determinació de construir un país millor de cara al futur. Un bon país. Volem votar, volem decidir i ara tenim el marc i el moment adequat per fer. Vull aprofitar també aquest moment solemne per dirigir un missatge a tots els ciutadans espanyols. Cataluña quiere decidir pacífica y democráticamente su futuro político. Los lazos de hermandad que nos unen con el resto de pueblos de España son intensos y profundos. Tenemos una larga historia en común, historia que continuará,
con la voluntad de construcción conjunta de la Europa del siglo XXI. En democracia debemos resolver los retos que nos depara el futuro con más democracia. A nadie puede asustarle que alguien exprese su opinión con un voto en una urna. Este es nuestro compromiso. Así nos lo ha mandatado una gran mayoría de catalanes con su voto en las últimas elecciones autonómicas. Cataluña quiere hablar, quiere ser escuchada, quiere votar. La Cataluña que quiere votar es la de los 7,5 millones de personas que la componen. Personas de orígenes muy diversos, muchas de ellas procedentes de tierras españolas y de lenguas también diversas. Esta Cataluña, tierra de paso y de acogida, tierra de culturas que a lo largo de siglos han cruzado este rincón de la península ibérica y del mar Mediterráneo, es la Cataluña que quiere votar. Y una vez Cataluña se haya manifestado democráticamente, encontremos los marcos de diálogo necesarios para construir el futuro. Un futuro mejor para todos. Este és nuestro deseo. A partir de la signatura del decret de convocatòria, el Govern desplegarà tota la seva iniciativa per fer possible que els catalans i les catalanes puguin votar. Ara és el moment de contrastar parers, de contrastar idees i propostes. Ara és el moment que cadascú ofereixi el que cregui millor pel nostre futur col·lectiu i que, amb respecte cap a tothom, tothom pugui dir la seva. Ara és el moment d'exercir la responsabilitat individual de cadascú, de nosaltres, a les urnes, de decidir el que creiem millor pel nostre futur i el dels nostres fills i el dels nostres nets. En aquesta hora gran de Catalunya vull tenir un record especial per a totes aquelles generacions d'homes i dones que han lluitat pel nostre país i han cregut en ell. Generacions de catalanes i de catalans d'origen, d'acollida o d'adopció, que des de fa molts segles, dècades o simplement anys, han fet de Catalunya una terra de democràcia, de respecte, de tolerància, de benestar i de solidaritat. A tots els que no veureu ni viureu aquesta hora gran de Catalunya, o que la veureu i viureu d'una manera diferent, aquest decret és un homenatge que us tributem per donar-vos les gràcies i per dir-vos que sense vosaltres no hauríem arribat fins aquí. I a totes les catalanes i tots els catalans que configureu la Catalunya d'avui i la del demà, aquest decret és el repte que posem a les vostres mans per decidir i construir el vostre futur. Avui s'obre un camí que representarà un abans i un després en la llarga, molt llarga, història de Catalunya. Confio plenament que sigui a fi de bé i us demano a tots i a totes que hi ajudeu. Visca Catalunya! M'agradaria ara aprofitar aquesta avinentesa, aquesta ocasió, per adreçar unes paraules en anglès en els líders europeus i en els pobles que configuren la Unió Europea. I would like to convey a message to the European leaders als líders and the europeus European people. i a la gent europea. Catalunya, my Catalunya, country, el meu país, is one of the és oldest un nations dels of països Europe. més antics d'Europa. Nowadays, Avui en is a dia modern society és una societat moderna composed of 7,5 composada million de 7,5 milions de persones, about 70% of 70% dels them quals with a non-Catalan origin. amb un origen no català. As all the nations in the world, Com totes les nacions del món, Catalunya has the right to té decide el dret a its decidir political future. el seu futur polític. This is exactly the message És exactament that aquest el broad majorities missatge of the Catalan que ha people portat send la majoria de la to the gent world every de year Catalunya since que envia al món 2012 des de l'any by 2012 organizing huge organitzant peaceful demonstrations. Barcelona, 2 years ago, la nostra I capital. called Fa 2 early anys elections. vaig demanar unes My eleccions purpose anticipades. was El to meu know propòsit era how saber large the social majority quan in gran favor la of the majoria right to social estava self-determination a favor de was. l'autodeterminació. The turnout was the highest El resultat va in ser 3 decades. el més alt The de les 3 outcome was dècades. clear. El resultat era clar. More than 2/3 Més de of the 2 members of terços dels Parliament membres del were Parlament in favor estaven of the a right favor to decide del dret a our decidir political el nostre futur polític. As a consequence of all that, Com a conseqüència de tot today, això, avui I called a consultation he demanat una on November consulta 9 el 9 de to know the novembre opinion of per the saber Catalan people l'opinió above 16 de la gent de Catalunya about the question sobre on la self-determination. pregunta de l'autodeterminació. Aquesta pregunta va estar acordada amb la majoria de les forces polítiques de Catalunya al desembre de l'any We passat. stand for democracy. Demanem i volem la democràcia, diàleg i pau. We believe that Creiem political issues que els must be temes resolved polítics by s'han de negotiation resoldre and civilized negociant attitudes. i amb actituds civilitzades. I sabem que la democràcia és la manera més civilitzada de resoldre les dificultats entre les nacions. Aquest és el nostre desig i aquest és el nostre compromís també.
Moltes gràcies. Moltes gràcies.